Martí ha presidit aquesta recepció, en la qual hi havia també la ministra d'Educació, Joventut i Esports, Roser Sunyer, i bona part dels responsables del COAI, esportistes i tècnics que aniran a Liechtenstein. El cap de govern ha anat saludant els integrants de la delegació i els ha desitjat molta sort en el seu discurs, dient-los que la seva participació va més enllà de la competició, de les pròpies medalles, que tindran al darrere el país i una bandera. Tenen el recolzament, no pot ser d'una altra manera, no penso pas únicament del govern d'Andorra, jo he dit de l'estat andorrà, de tota la gent, bueno, sempre és un orgull de representar Andorra i jo penso que això ho saben i independentment dels resultats sé que faran el màxim per dignificar el que és un estat gran, encara que siguin petits, que és Andorra. El president del COA també espera que els esportistes donin el millor d'ells mateixos i que es pugui igualar o superar la collita d'ara fa 2 anys amb 17 medalles, tot i que la presència de Montenegro complicarà tot plegat una mica més. El dubte ara està en saber si Islàndia arribarà a temps a causa del volcà. Hi ha Montenegro, hi ha Islàndia, que no sabem si podran arribar. Ara m'ho estaven comentant, no sabem si podran, el volcà aquest els afectarà o no. I Xipre, Malta, també Malta també arriben amb gent sempre, eh? No són molts, però els que es porten són molt bons. L'expedició sortirà dissabte a la mitjanit. Algunes competicions i la cerimònia d'inauguració ja comencen dilluns que ve. Natàlia, sí? Sí, sí.